Les llistes d'espera tenen una primera conseqüència i és que fan patir. El patiment hi és, la necessitat és detectada, la necessitat s'expressa, que entre altres coses el que pot generar és abandó. Si esperen 3 o 4 mesos, a lo millor algo que els hi passa en un moment determinat, com que ja han passat 3 o 4 mesos i els nanos pues evolucionen ràpid i creixen ràpid, pues no puguin ser atesos tan ràpidament com caldria. Cuando atendemos a un niño no solamente es la visita en consulta de este niño o la terapia de grupo, sino la visita también con los padres, la visita a veces con los profesores, las llamadas a los centros escolares. Intentamos atender a toda la población que nos corresponde, pero luego no podemos, ya digo, el atenderles con la frecuencia, por déficit de recursos. Tu penses que potser si aquesta persona tingués accés a aquest recurs, potser les coses podrien millorar o no empitjorar, per dir-ho així, no? I llavors, al veure que existeix el recurs, però que l'accés encara no, fa ràbia. Em passa a mi també, diguem-ne, com a persona que a vegades li diuen, ostres, quan puguis, parla amb aquest alumne, perquè està una mica així alterat, no? I dius, demà passat, si puc.